castigats i fins i tot esclavitzats o simplement, que ja es diu simplement, exterminats. Que la ciutat de Lleida tingui un carrer dedicat a la figura d'un personatge històric que va ordenar i promoure la persecució, detenció, separació familiar i gairebé esclavització del poble gitano a l'estat espanyol al segle XVIII, Déu-n'hi-do. Va ser el marquès de l'Ensenada, més recordat per les seues aportacions a la reforma administrativa i fiscal o tributària del Regne d'Espanya. Un personatge del qual s'ha amagat, que va instigar i organitzar, el que ha dit abans l'amic Jaume, la gran agafada, el procés o la presó general de gitanos, esa malvada raza que justament del marquès de l'Ensenada. Van ser, a partir de llavors, 14 anys de vigència d'un pla per extingir l'ètnia gitana, que sortosament va acabar fracassant. Per tot això, compartim la qualificació que es fa a la moció del marquès de l'Ensenada com un genocida, a l'alçada d'un monstre de la història com Adolf Hitler. I secundem la petició d'eliminar el nom del marquès de l'Ensenada al nomenclàtor dels carrers de Lleida. La ciutat inclusiva i diversa que volem que sigui avui no té altra obligació que traure aquest nom dels carrers. La ciutat respectuosa amb totes les ètnies i orgullosa de la seva història, no es pot permetre tenir un carrer amb el nom del marquès de l'Ensenada. Aquesta Lleida no es mereix que el seu alcalde es renti les mans, com ha dit el Jaume, o que l'Ajuntament en ple miri cap a una altra banda. No s'ho mereix. Així que votarem a favor de la moció i demanem a tots, absolutament a tots els grups que conformen aquesta corporació, que també hi votin sí. Moltes gràcies.